La presó model ja és història. A quarts de 8 del matí s'ha fet l'últim recompte d'interns. Dels últims 24 que hi han dormit, s'han llevat i han estat al centre fins que han estat traslladats a altres presons. Roger Rovira. Doncs sí, quan eren exactament les 11:33 del matí, que els presos que ocupaven encara aquestes cel·les de la galeria número 1 de la presó de la Model han estat traslladats. Hem pogut veure com els Mossos tallaven el carrer Entença i amb un ampli dispositiu policial sortia primer un autocar i diverses furgonetes. Aquests interns són traslladats a la presó de Brians-1 i uns altres, pocs, a la presó de Quatre Camins, a la Roca del Vallès. Després s'ha fet un acte institucional en què representants del Departament d'Interior i de Justícia han signat l'acord pel qual els Mossos deixen de vigilar aquest espai perquè ja no és una presó i, per tant, el control d'aquest edifici anirà a mans de la vigilància privada. Ara el calendari és que a partir del 3 de juliol fins al novembre això serà un espai obert, de portes obertes a la ciutadania perquè qui vulgui pugui venir fins aquí i poder visitar tots aquests espais i entrar a les cel·les que van ocupar aquests reclusos. I el desembre és quan està previst que el solar i l'edifici passi a mans de l'Ajuntament. 8 de juny de 2017 acaba la història de la presó de la Model, 113 anys d'història.